nostre suport a l'excarceració de Francesc Argemí i demanar a la Conselleria de Justícia de la Generalitat de Catalunya... No es tracta, evidentment, de valorar les idees d'aquest jove que feia al·lusió al ponent, tampoc de fer una valoració subjectiva de la sentència. No estem per incomplir la llei. El ple de l'Ajuntament de Mataró no estem per damunt de la llei. Aquests són adequats per poder proposar la seva modificació. La sentència de la jutjana Rosa Terrassa, 440/4, no condemna a la presó, ni aquest senyor ni un altre, per aquest delicte. Només hi ha una multa i la reparació del... I també un d'ulls. I un altre que ens dona l'autoritat que s'ha produït els 54 de gent. Per tant, no és a la presó per cap bandera, sinó pels danys de persones i béns. I m'agradaria que no hi hagués ningú a la presó. Però, compte, és aquesta la sentència i no una altra. A l'estat espanyol no s'ha completat el que ells anomenen la transició. Una mostra evident d'això és que el jutge que ha jutjat... Porque somos más, jalamos más parejo, porque estar siguiendo a una bola de pendejos que nos lleva... Porque hoy, aquí en la calle, se oye un rumor, oh, oh. Porque hoy, los ciudadanos quieren su voz. Let's do it.